Doncs tenim que lamentar i informar que han entrat a robar a la caseta de repetidors que gestionava EA3 Charlie Whiskey Quito a Romanyà de la Selva i han fet una destrossa increïble. Vull dir, material i psicològicament a les persones que mantenen això doncs, ha afectat bastant. Aquí podeu veure les destrosses que han fet a la porta d'entrada, han rebentat la xapa, han pogut accedir i han fet una destrossa increïble. Vull dir que totalment lamentable. Fins i tot serveis de Remer també s'han quedat afectats. Un desastre. Es prega que si algú té coneixement o sospita que algun material pugui haver sigut sostret d'aquí, doncs que es posi en contacte amb EA3 Charlie Whiskey Quito o amb les autoritats competents.